Primer, moltes gràcies a tots. Ja veuen que és molt dens tot el que han introduït i el que han portat com al·legacions. Llavors, ens emplacem per anar-ho treballant durant aquest any, 2020, tindrem temps de fer-ho. Ja no tindrem aquella urgència que tenim cada any, el mes de juliol i d'agost, quan jo els demano a tots que facin propostes per les ordenances. Ara ja les tenim recollides. Amb això crec que treballarem molt bé i ho podrem anar avançant. Quasi haurem avançat un any amb això, vull dir que ens irà molt bé. I la veritat és que val la pena que revisin bé, perquè sí que és veritat que potser fent una cosa d'una manera o d'una altra, doncs l'Ajuntament es pot beneficiar. D'algunes d'aquestes ja havíem parlat amb tots vostès, sobretot amb la CUP, hem parlat, em penso, amb un parell de reunions. I ells, les ordenances, les al·legacions que han presentat ara, és el mateix que vam estar parlant. I si recorden bé, fins i tot, es van emplaçar algunes d'elles que van dir això, ho aplicaríem pel 2021. Igual que aquest 2020 aplicarem ordenances parlades amb vostès a l'any 2019. I saben que això ho fem, el que passa que a vegades vol temps. Només no contestaré tot el que han demanat, perquè ja ho farem de la manera que els hi he dit, però sí que volia comentar-los un parell de coses que són importants. El tema de la revisió del cadastre, tu no pots demanar, el cadastre és el que t'està dient com es tenen que fer les revisions, com que vostès m'ho varen demanar, jo també ho vaig estar mirant, i quines són, què motiva la Direcció General del Cadastre a iniciar un procediment? Primer, que s'hagi transcorregut molt temps des de la darrera ponència, amb això quasi estaríem d'acord perquè ja fa temps que diu que s'està fent. Llavors, que s'hagi aprovat un nou planejament d'ordenació urbana, que hauria de mirar a veure com ho tenim, i que els preus de mercat dels immobles siguin molt superiors al 50% del valor cadastral. Quan entrem aquí amb els preus dels valors cadastrals, aquí voldria lligar això amb el tema de l'IBI, que també, quan es diu que es demana un esforç al ciutadà per l'IBI, sí que és veritat, perquè l'IBI és l'únic impost que a nosaltres ens permet, aquest impost, doncs poder cobrir unes necessitats d'uns serveis que es varen crear en una època que tots aquests serveis s'estaven sustentant amb l'impost de construccions. Això els estic parlant de l'any 2006. Pensin que l'any 2016 aquest Ajuntament va recuperar els valors que havia perdut des del 2006 fins al 2016. Hi va haver una revisió cadastral que va ser una revisió que va tenir molta incidència a la ciutat d'Olot, que es va fer l'any 2005 amb efectes de 1 de gener del 2006, on llavors veníem de valors de l'any 89. Aquí s'apujaven molt els valors dels immobles i el que es va fer en aquell moment, perquè era un moment que no hi havia crisi econòmica, que l'Ajuntament podia ingressar molt amb els imposts que tenia i va crear uns molt bons serveis, que el que volem fer ara nosaltres és mantenir-los, aquests serveis, el que es va fer en aquell moment va baixar el coeficient. I es va baixar el coeficient perquè l'Estat va donar 10 anys perquè allò es posés cada any una quantitat que s'incrementés un 10%, del 6 al 16. Doncs durant tots aquests 10 anys es va anar baixant tot el coeficient d'IBI. Aquest 0,70 que tenim ara el vam recuperar perquè ja el teníem aquest coeficient l'any 2006. Vull dir, ens hem posat alhora amb el 2016. Què va passar després? Que si recorden, com que va venir l'època de la crisi, l'Estat va dir que els ajuntaments que vulguin poden baixar els valors cadastrals dels immobles. I llavors hem baixat durant 3 anys el 58% dels valors cadastrals. I aquest esforç que hem demanat al ciutadà era perquè al cap de l'any nosaltres poguessin recaptar el mateix IBI. Quasi. Per què? Perquè si no, la participació en impostos de l'Estat també més petita. Perquè veuen que si tu no puges no tens necessitat. I llavors ells te baixen també la participació que te fan. Vull dir, sí que és veritat que nosaltres demanàvem aquest esforç als ciutadans a la primera vegada que presentàvem les ordenances, però que estava documentat d'aquesta manera i semblava que això es podia assumir, es podia explicar, que era un esforç que es demanaven per 4 anys. Ara bé, deixem-ho estar perquè ara estem amb el 4% de l'IBI, que és el que en aquest moment nosaltres proposem en l'aprovació d'aquestes ordenances. Llavors, un altre aspecte que també quan parlen de les bonificacions de l'IBI, que també això em sembla que ha sortit per vostès també pels socialistes, jo també els hi voldria dir que és una mica delicat el tema de les subvencions, perquè no estan regulades en cap norma. Hi ha sentències del Tribunal Suprem, una, la 3775 del 2010, si la volen mirar, que determina l'impossibilitat d'incorporar la quota líquida l'import de subvencions que decideixen aplicar els ajuntaments. O sigui que algunes els han tingut que regular. Per tant, no es poden aplicar la quota líquida en el rebut de l'impost de béns immobles. L'Ajuntament pot decidir concedir ajuts o subvencions, això sí, però això és molt delicat perquè
es pot recórrer i llavors hi ha hagut alguna sentència que ha anat en contra. Vull dir que el tema de l'IBI està molt regulat, et donen per famílies nombroses que sí que ho pots fer i l'altre tu, un cop el contribuent ha pagat el rebut de l'IBI, tu li pots donar com una subvenció. Però bueno, són temes que es tenen que anar treballant. En quant al recàrrec del 50% dels pisos buits que hem posat, i jo em sembla que, ostres, tant de bo tiri endavant, però no crec que no s'hagi perdut el temps, perquè per perdre el temps en quant a cobrar aquest recàrrec, vull dir, sí que s'han girat aquests recàrrecs, però que s'hagin cobrat, molts ajuntaments no n'han pas cobrat. I ajuntaments amb capacitat molt més gran que la nostra, amb serveis tècnics que s'hi poden dedicar molt més, i de moment, de cobrant-ne, girat sí, que han tingut incidència. Però ara nosaltres ho portem també i mirarem si ho podem fer. Jo penso que tots i tots, tots hi estaríem d'acord. En quan m'ha dit els cotxes antics, entre la bonificació dels cotxes antics, o sigui, aquí vàrem posar, com li vàrem donar, sí, vàrem donar que, o sigui, els cotxes antics tenien moltes bonificacions. Llavors què vàrem fer? Vam deixar, vàrem treure el que eren els cotxes antics, els varen desaparèixer tots, i els clàssics només és un 30%, que havia arribat a ser el 95%. Vull dir, això també és una altra de les coses que havíem tret. Quan a la taxa de la recollida de les deixalles és un 4,77, no és un 4. El que diuen les ordenances serien un 4,77. Aquest 10% era pels contenidors, vull dir, si recullen de la domèstica 2.700.000 euros, aquest 10% te'n donava aquests 270.000 euros, que era aquest fons de reposició. Sí que és veritat que potser es podia haver fet d'una altra manera, però això era un acord que es va arribar al Consell Comarcal, és un acord que van arribar en tota la comarca, i es va decidir tots comprar-los, arreglar-los, més ben dit, perquè és comprar unes tanques que s'han d'introduir en els nous contenidors, no són contenidors nous, eh? Llavors, aquestes tanques que es posen, es va decidir que es faria d'aquesta manera, que amb els ajuntaments, amb el plaç de 2 anys, s'iria fent aquest fons de reposició que se'n diu, que llavors en aquest moment doncs, irien anar posant aquestes tanques en aquests contenidors, però d'aquesta manera arribar un moment en què la gent que recicli malament doncs, pagui més i el que recicla bé doncs, pagui menys i que el rebut es pugui baratir i que el que ho fa malament se li pugui encarir. Això seria el més just que hi havia. És una cosa que es va decidir a nivell comarcal i nosaltres no hem renunciat, eh? Ho hem aparcat. Renunciat de cap de les maneres, no volem pas renunciar-ho. I llavors, bueno, em sembla que res més, si hi ha alguna altra cosa, ho parlarem amb les ordenances. La veritat és que no és que nosaltres no els admetem, sí que els admetem, però per treballar-los, perquè creiem que aquest contingut que té no podem fer una cosa ràpida i malament. Fem-ho i fem-ho ben fet. I comencem a treballar ara que tindrem tot un any per endavant.